Sí, bona tarda. Actualment existeix un llarg llistat de malalties que requereixen medicaments que són injectables. Algunes d'aquestes són cròniques. Un exemple molt conegut és la diabetis, tipus 1 o el tipus 2, que també afecta infants. I es tracta mitjançant la injecció d'insulina. Una patologia que afecta milers de persones a Catalunya i que a Cornellà, per estadística, aproximadament està entre 8.000 i 9.000 afectats. Aquests tractaments, tant de diabetis com, per exemple, l'heparina, generen cada any tones de residus als centres sanitaris, coneguts com a residus sanitaris del grup 3, i que compten amb un procediment específic regulat a la llei 6/1993 del 15 de juliol, que estableix la seva recollida, emmagatzematge, transport, tractament i la disposició del rebuig. Aquests residus també es generen a les llars. Gran quantitat de residus provinents de les persones que els residus sanitaris del grup 3 que parlem, o fora dels centres sanitaris, perden aquesta categoria. I no es disposa de cap punt habilitat a les farmàcies, ni als CAPs, ni als EAPs, per poder dipositar-los actualment, com passa, per exemple, amb els medicaments caducats que sí que ho disposen. A Catalunya hi ha estipulades dues maneres de desfer-se dels residus del grup 3, generats fora del centre sanitari, específics, o bé ampolles de plàstic, i llançar-los al contenidor de rebuig, que trobem als nostres carrers, o bé portar-los a les deixalleries que disposin del servei de recollida d'aquest tipus de residus. Les persones que pretenen fer-ho, segons la normativa de la Generalitat, amb un interès per la salut laboral, pública i mediambiental, no disposen de cap espai a Cornellà per poder-ho fer de manera correcta, assegurant un bon tractament dels residus, ja que actualment la deixalleria de Cornellà no disposa d'aquest servei de recollida. Les deixalleries de poblacions properes, que sí que recullen aquests residus, són la deixalleria de Sant Joan d'Espí, Esplugues, la de Sant Just d'Esvern i la del Prat de Llobregat. Per aquest motiu, el grup municipal d'ERKM de Cornellà proposa els següents acords. Primer, realitzar una campanya informativa sobre el tractament dels residus sanitaris i fer-la extensiva als mitjans de comunicació municipals, als centres cívics, biblioteques i edificis públics de la ciutat, i també fer partícips a farmàcies, CAPs, EAPs, associacions veïnals i usuaris. Segon, facilitar a persones i famílies en situacions de vulnerabilitat que sol·licitin contenidors de residus sanitaris. Tercer, habilitar el servei de recollida de residus sanitaris del grup 3 a la deixalleria de Cornellà de Llobregat i a la deixalleria mòbil. Quart, estudiar la col·locació de contenidors especials als anomenats punts nets ubicats a farmàcies, CAPs i APs que vulguin col·laborar així com els edificis de propietat municipal on es pugui realitzar la recollida selectiva dels residus sanitaris, en especial agulles i material punyent i tallant. Cinquè, instar la Generalitat de Catalunya a modificar la llei 6/1993 del 15 de juliol reguladora dels residus, considerant els residus sanitaris generats de forma privada personal com a residus especials del grup 3, incloent un protocol de gestió i recollida d'aquests residus. Sisè, comunicar aquests acords als CAPs, EAPs de la ciutat, centres cívics, FAFCO, associacions veïnals, al Consell de Salut, al Servei Català de Residus, a l'Agència de Salut Pública de Catalunya i al Govern de la Generalitat i al Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Molt de pressa perquè, com que veig, jo parlo com a usuari des del mes de juliol, desgraciadament, parlar que és una incidència poca a la ciutat, parlem de 240.000 agulles mensuals que van als contenidors de rebuig. Jo no he llançat encara cap, però sé que altres usuaris ho fan. Parlem de la salut dels treballadors de recollida de residus, parlem de la salut de la gent que remenen els contenidors de residus, perquè per molt que els fiquis en una ampolla, s'acaben obrint, val? Que pot haver contagis, com ha dit la companya, de còlera, de tifus i de més, o de Covid, que estan posats d'una manera al carrer, que sigui el que sigui, que la gent del CAP sí que ens informa als usuaris, ja us ho dic ara, ens informa i ens informa, diguem, que la llei de la Generalitat el que diu és que les posem a dintre de contenidors rígids o amb ampolles de plàstic i ho llancem al contenidor gris, ens informen, senyor Antonio, constantment. La gent de les farmàcies també ens informa en aquest sentit, de que això és el que marca la llei. No digues que no, però bueno, és igual. I el que sí que volem és que senzillament, és que si altres municipis ho poden fer, per què Cornellà no? Aquesta és la meva sorpresa, perquè si ho fa el Prat, o ho fa Esplugues, o ho fa Sant Joan d'Espí, per què Cornellà no ho pot fer? Només demanem poder entrar en un tema que és complicat, que molta gent no sap què ha de fer amb ells i que és un tema de salut ciutadana. Jo crec que no han d'anar al contenidor de residus gris. Ni jo, ni molta gent, ni els farmacèutics, ni ningú. Però jo crec que
O sigui, podem fer-ho millor o pitjor. En Claudio em parlava de que primer instar la Generalitat, després fer un segon acord amb uns subpunts que recollissin... Perdó, jo ja proposo, des d'Esquerra proposem uns punts per començar a treballar. No hi ha un calendari, no hi ha una pressió. Hi ha només ganes d'ajudar i de voler fer coses que la ciutadania pugui disposar. Parlem, com us he dit al principi, entre 8 i 9.000 usuaris a Cornellà. Són el triple dels usuaris en el pell. El triple. Val? Jo crec que no s'està demanant res que no es pugui fer si altres municipis ho fan. Llavors, segurament, preguntant com ho fan a Esplugues, com ho fan a Sant Joan d'Espí o com ho fan al Prat, no hi haurà cap problema. Jo no t'aixegaria cap pega amb res. No entenc per què a Cornellà a tot li posem problemes. No ho entenc, perdoneu.